Oxigenats, ja hem arribat a la colònia de Vallarols. Aquesta setmana, el dia 20 de maig, era el Dia Mundial de les Abelles i volem dedicar aquest Oxigenats en bona part a aquests animals tan impressionants i tan desconeguts alhora. A Girona estem ja a la fase 1. Això vol dir que podem fer esport i podem fer-lo fins i tot fora del municipi si estem federats. I per tant avui la meva intenció és presentar tot l'Oxigenats a cavall de la bicicleta, pedalant. Hem començat per el que alguns consideren la bèstia negra de les abelles, els abellarols, però que els Oxigenats trobem una meravella. I realment els abellarols visiten els abellars, però les abelles s'enfronten a molts més problemes que no pas només els abellarols. I abelles n'hi ha moltes més que no pas només les de la mel. Us hem preparat un Oxigenats especial per a les abelles, amb uns convidats de luxe. Aquest any ha plogut molt i no han segat els marges dels camins, o sigui que hi ha molta flor. Aprofitem aquesta primera franja horària del matí per sortir a estirar les cames i a veure com estan les abelles i les flors. Quan parlem d'abelles, tothom pensa en l'abella de la mel, però l'abella de la mel és una única espècie entre moltes més. A la península Ibèrica hi ha més de 1.000 espècies d'abelles. Hi ha més espècies d'abelles que de mamífers, ocells, rèptils i amfibis junts. La immensa majoria, un 90%, són solitàries, no són socials, a diferència de l'abella de la mel, i tampoc fan mel. Una altra diferència important és que no nidifiquen en ruscos, sinó que utilitzen altres substrats. La gran majoria d'aquestes altres espècies d'abelles excaven els seus nius sota terra. És molt típic trobar-los en camins de terra. Normalment, quan veiem un forat envoltat de sorra, ens pensem que és un formiguer, però en molts casos és un niu d'abelles. Concretament, aquest és un niu de l'Acioglossum, són unes abelles de color marró petites i són molt abundants. Hi ha un altre grup d'espècies que nidifiquen en forats, per exemple, en troncs d'arbres morts. Entre aquestes hi ha el gènere Ileus, que són unes abelles molt petites. En alemany s'anomenen abelles amb màscara, perquè el mascle té una taca, una banda groga a la cara. És un nom molt adequat per la circumstància que estem vivint actualment. Per últim, hi ha un grup més reduït d'espècies que fa el niu en closques buides de cargol. Entre aquestes espècies trobem el Rodentidium sticticum, que està actiu en aquests moments i té una distribució mediterrània, és típica de les zones de costa. El que tenen en comú totes les espècies d'abelles és que, en tots els casos, construeixen nius i els aprovisionen amb pol·len i nèctar per alimentar les seves larves. Això les obliga a visitar moltes flors i per aquest motiu són els pol·linitzadors més eficaços. Un 85% de les flors silvestres i un 75% dels conreus són pol·linitzats per insectes, principalment per abelles. Quan dic abelles em refereixo una vegada més a tota aquesta gran diversitat. Mira. Una bresca doncs, plena de mel, sí, uns 2 quilos de mel de les Gavarres. Bona mel. Apa. L'apicultura, per mi, doncs, en essència, és un tipus d'aprofitament ramader. Podríem comparar doncs, les abelles, les flors dels boscos o conreus, a les ovelles que pasturen als prats del Pirineu. Per tant, òbviament, doncs, exerceixen una certa competència amb les altres espècies salvatges. Igual que la resta d'espècies d'abelles solitàries, en els darrers 20 anys doncs, han assistit un gran declivi, fins al punt que hi ha algunes espècies que sembla ser que poden arribar a extingir-se. Arrel de què? Doncs, òbviament, els grans canvis, especialment vinculats a l'agricultura, a la seva intensificació, a l'aparició doncs, dels herbicides i cultius monoespecífics que han fet desaparèixer espècies arbences que aprofitaven doncs, tota aquesta fauna. Òbviament, cal adequar doncs, la càrrega ramadera i el nombre de cases d'abelles, ajustar-la en el territori. A la primavera hi ha molta disponibilitat d'aliment, però l'abella de mel exerceix competència entre les mateixes colònies d'abelles i amb la resta d'espècies del territori. Bon dia, Oxigenats! Soc el Lluís Brutons, soc investigador al CREAF i al Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, a Solsona, i ara estem justament aquí al Solsonès, ja veieu, una zona agrícola, camps de cereals, i justament el que us volia ensenyar avui era la importància d'aquestes zones entre camps, els marges, i aquestes zones són importants sobretot per afavorir la biodiversitat d'insectes pol·linitzadors. Fa poc hem fet un estudi amb companys d'altres països, d'Anglaterra, de França, d'Alemanya, en el qual hem mirat el paper d'aquestes vores en diferents paisatges que tenien diferents densitats de vora, camps molt grans, amb poques vores, o camps més petits, zones on hi havia camps petits i moltes més vores, molts més marges en aquestes zones. El que hem vist és que aquests paisatges que tenien més marges tenien molts més pol·linitzadors, abelles, salvatges, sírfids,
I a més, després també vam fer un experiment on posàvem una sèrie de testos amb raves per veure quina era la capacitat que tenien aquests raves de ser pol·linitzats, i amb les zones on hi havia més pol·linitzadors, realment aquestes plantes, aquests raves, produïen moltes més llavors. Per tant, el servei de pol·linització estava afavorit. Per tant, si algun dia aneu a passejar, els camps són petits, segurament veureu més diversitat, veureu més espècies d'insectes i d'invertebrats, i segurament també de vertebrats que se n'alimenten. Vinga, oxigenats! Adeu! Ja ho veieu, abelles per a tots els gustos i de tota mena. I ara que ja tenim l'Instagram d'herbassars oxigenats amb moltes imatges, us proposem un nou repte. Pengeu 5 fotos d'abelles amb el hashtag d'oxigenats i abelles de tota mena. Hi haurà premis, com sempre. Bon dia, oxigenats. Tot just ara surto de l'aigua de la meva primera immersió després del confinament. I, malauradament, no m'he trobat cap tauró. Els taurons són uns animals inofensius aquí a casa nostra i és més probable que ens caigui un test damunt del cap que no que ens trobem amb un tauró o que ens ataqui. Avui, l'Anabel Colmenero, de Cat Sharks i de l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, ens parlarà d'aquests grans taurons que s'han estat veient aquests dies a la nostra costa. Hola, oxigenats! Com veieu, seguim confinats, però tot i així ens arriben notícies molt interessants des del mar. Segur que heu sentit parlar dels taurons peregrins que s'han vist aquestes setmanes. Els albiraments de peregrins són normals a la primavera, ja que s'agreguen per alimentar-se en zones on es produeixen concentracions de plàncton, just davant de casa nostra. Els podeu reconèixer perquè des de fora de l'aigua podem veure com 3 formes, el morro i les aletes, dorsal i caudal. Són taurons poc abundants i poc estudiats, per això és complicat determinar la causa d'aquest augment d'observacions d'aquest any, encara que factors com la reducció del trànsit marítim a causa del Covid-19 tinguin alguna cosa a veure. Poden superar els 10 metres de longitud. Tot i així, tenen les dents molt petites i mengen fent passar l'aigua a través de la seva gran boca, que després tamissen amb les branquiespines. Es calcula que el pelegrí pot filtrar l'equivalent a una piscina olímpica per hora. No es poden capturar ni comercialitzar, però de vegades queden atrapats accidentalment a les xarxes de pesca i això ens dona l'oportunitat per poder estudiar-los, com ens va passar el febrer passat. Si teniu la sort de veure algun, podeu pujar la vostra observació a la plataforma d'observadors del mar o escriure'ns a la pàgina de Facebook de Cat Sharks. Fins una altra! Ja veieu que oxigenats anem d'un extrem a l'altre, des d'abelles de mig centímetre fins a taurons de 10 metres. I entremig queda tota la natura més propera a nosaltres. Tornem amb la Paula, un clàssic entre els oxigenats i abans, si recordeu, entre els confinats. La Paula de Sants. Hola, oxigenats. Dels 4 ous, si us en recordeu, n'han nascut 3. I, per sort, tot ha anat bé. Aquí tenim els pollets, amb la mama Merla. Hem pogut observar que qui construeix el niu és la mare. Però, en canvi, l'alimentació el fan tots dos, el pare i la mare. Avui, just 2 setmanes després d'haver nascut, han marxat del niu. Quan veiem pollets jovenets, hem de deixar-los tranquils, que els seus pares els alimentin i no els hem de confondre amb pollets abandonats. I, sobretot, mantenir els gats tancats. Ja tenim guanyador del concurs de cants, postes i larves que vam preparar amb l'Eloïsa Mateu, amb el Toni Llobet, en Cossetània i el Grem. Hi havia molts participants, però el guanyador ha sigut Alberto Gil. Ja posarem les respostes al nostre Facebook i Instagram. Felicitats! Voleu seguir practicant sobre cants? Podeu entrar a la web de la Societat Catalana d'Herpetologia, on trobareu una guia amb tots els cants de totes les espècies que serà molt fàcil de portar al mòbil i poder consultar quan ho necessiteu. Això és tot per avui, oxigenat, que tenim un programa molt dens perquè la primavera bull, així que us deixo en la previsió naturalista. Ara que encarem al final de la primavera, comencem a veure algunes papallones ja en abundància. Entre aquestes destaquen 2 satírids, les larves de les quals s'alimenten de gramínies. La saltaverdissa cintada, en concret, és una papallona molt comuna a la terra baixa que trobarem sobretot en llistonars i fenassars, que són les plantes on les femelles prefereixen pondre els ous. És molt abundant a finals de maig i principis de juny i a vegades és fins i tot l'espècie més abundant en una determinada localitat. És molt característica la banda de color crema que hi ha al revés de l'ala posterior. Pel que fa a la bruna de prat, és una espècie també molt comuna, present en molts tipus d'ambients de Catalunya, en molts tipus d'herbassars de diferents menes,
i que és una papallona més gran que no pas la saltabardissa cintada i que a més té un dimorfisme sexual molt aparent, amb els mascles de color més fosc i més petits que les femelles. Precisament ara estem en el moment àlgid de pas de tallarol gros, un ocell que migra en un front força ampli, cosa que fa que el puguem veure més o menys a qualsevol lloc. Les zones de cria per això estan restringides a la Catalunya més humida, Pirineu i Prepirineu i també en algunes serres prelitorals de Barcelona i Tarragona. Això sí, sempre triant els ambients més humits. L'agró blanc és un nidificant molt localitzat a Catalunya, però en canvi, si us fixeu en el mapa que us presentem avui, veureu que durant la primavera i l'estiu pot ser observat a força punts del territori. Això és degut a exemplars estivals o en dispersió que poden ocupar puntualment qualsevol zona humida del país. Si bé és cert que el pic d'arribada dels abellerols ja va ser fa algunes setmanes, ara és quan aquests ocells són més conspicus. Busqueu-los als ambients més mediterranis i, sobretot, en els conreus de fruiters de secà. De l'agró blanc en tenim notícies molt fresques. Ens en parla l'Albert Burgues, ornitòleg del Parc dels Aiguamolls. A començaments del mes de maig vàrem veure que hi havia agrons blancs i bernats pesqueres que estaven portant material per construir el niu en una de les colònies d'agró roig que hi ha al parc. Degut a això vàrem decidir de mirar aviam si estaven nidificant amb més detall. I el que vàrem trobar va ser que hi havia almenys 4 nius d'agró blanc i 2 nius de bernat pescaire i que ja estaven covant els ous. Aquesta és la primera vegada que constatem la reproducció d'aquestes espècies als aiguamolls, en la línia de la seva recuperació arreu d'Europa. I sobre el difícil repte d'identificar el cant del tallarol gros i diferenciar-lo del cant del tallarol de casquet, que us confesso que a mi sempre són dues espècies que m'han costat molt, ens ho explica la Luisa Mateu. I realment, si no ho fa ella, no sé pas qui ens ho sabrà explicar. Per distingir aquests dos tallarols ens fixarem amb el to, sobretot el timbre, que és diferent, amb la intensitat i aquest final forte que té el tallarol de casquet. Escoltarem primer el tallarol gros, que és una mica monòton. En quant a nivell, és greu, és un cant greu, la veu resulta una mica com gangosa. El tallol de casquet sempre queda al final aquesta part, que és molt forta, molt clares les notes, una mica estridents i tot, i marca un final d'estrofa molt clar. Malgrat tot, encara estem confinats, o parcialment confinats. I per tant, podeu seguir penjant fotos a Instagram amb el hashtag #emprismàticsalterrat, des del vostre confinament. I acabarem amb una nota surrealista des de Figueres. Fins la setmana que ve, oxigenats! Bon dia, amics. Benvinguts al meu observatori ornitològic del confinament. Soc al terrat de casa, a Figueres, davant del Teatre Museu Dalí i de l'Església de Sant Pere. He fotografiat 17 espècies d'ocells i m'he especialitzat en retratar-les damunt les gàrgoles, perquè sigui una combinació de natura i art. Entre d'altres, la gralla. Aquí a l'Empordà en diem la caua, la garsa, també coloms i tórtores. I el més difícil de tots, el falciot. Salut i bones observacions!